Benvinguts a tots en aquest nou episodi de Què ha fet Déu per tu? I avui tenim una convidada molt especial i estic molt agraïda que hagi acceptat la invitació, que es diu Justi Saltos, és de l'Església de Clot. I, bueno, com estàs, Justi? Hola, bona nit, Natali. Estic bé, moltes gràcies. Que bé, me n'alegro moltíssim. Moltes gràcies per, la, per acceptar la invitació. Així que, bueno, voldria que ens expliquessis què ha fet Déu per tu, la te el teu testimoni. Ah, uh, bé, doncs pues, eh, el meu testimoni és, bueno, ha començat fa cinc anys, però volia <coughs> comprimir-lo una mica. Fa cinc anys jo he començat un projecte de poder estudiar i i quan he a la universitat, ja que l'he a la universitat de 25 anys, eh, m'han fet una entrevista a un professor, perquè ho fan, no?, això, i m'han dit que el professor que m'ha fet la entrevista m'ha dit eh, tu no pots fer els estudis en quatre anys, de... La recomanació és que hauries de fer-lo en vuit anys. I jo he pensat, eh, jo tinc ja 41 anys, i no puc fer una, un grau en vuit anys. I jo he pensat, Déu, ajuda'm a veure què he de fer, perquè no ho sé què he de fer. Clar, si la recomanació era que poguessis fer-lo en vuit anys perquè tu treballes tot el dia, tens família, tens fills i això t'ocuparà molt de temps, doncs pues, clar, era lògic, la recomanació era lògic. Pues ve, yo he, me puse a dar, bueno, frenar un ordenador y cuando está aquí, eh, demandando ayuda Dios, decía, ¿qué de por, no él, sé de que de fe, de ayudan para que no use que de fe. Y se acerca a mí un noi que estaban ahí ayudando cuando tú haces la inscripción en la universidad. Y el Noy me ha dicho, um, ¿qué te pasa? Eh, ¿Puedo ayudarte? Y yo le di no, no me estoy pensando qué de fe, si matricularme a eh, 8 años o 4 años. Porque la recomendación de un profesor ha, ha sido, pues, de 8 años. Uh, y el Noy me ha dit, no, posad 4 ya verás que podrás. Y yo he pensado, es la veo de Deu, no me es puxecho. Y me he matriculado cuatro años, he donado, me recuerdo mole de todas las asignaturas. Y aquí estoy. Eh, acabado el meu grau en cuatro años. Deu me ha puesto a un grupo de nois. On me han ayudado mucho. La meva familia me ha ayudado mucho ha sido muy duro, pero he podido hacerlo. He acabado el MEU grad de gestión de administración pública en cuatro años. Um, no me sé, ¿eh? eh, eh ¿A qué año Cuando ya se ha terminado el MEU grad en Juliol, he pensado, ¿y ya, ahora ya qué de fe? Y cuando he comenzado a hacer trámites de gestoría y... y me demandaban una colegiatura que no sabía què era y a la gestoría al colegio de gestoría y me han dit, has de as de yo les he demanat col·legiar-me porque ja he fet el grau y me han dit no no pots y jo, "Per què? Si ja he acabat." "Perquè te fa falta un máster." Y jo he pensat, "Com? encara tinc que estudiar." Y me han dit, "Sí, sí." per poder fer el que tu és que tu, que tu vols fer, hauries de fer un màster. I jo, on? I m'ha dit, doncs pues, tens eh, tres opcions. Pots fer un examen, pots fer un màster en, en la UB i pots fer un màster en la, en la Universitat Oliva. I sí. jo he pensat, el més Con benem no sé si es Deep el catalán. Sí, esta vez. Es el, la V, claro, yo había surtido de allí. Pero me han dicho: Tens 40 personas de arrea teu. Adaban teu. O sigue, ya una guista muy, muy larga de espera para poder acceder a Kedmaster. Este y yo pensé: no, no sé. Yo he de fe este a que el máster, porque yo no pude quedar a sin sin año sin Saferres. Y he trucado a la universidad y me han dicho lo mate. He enviado un correo a la directora del máster y me han dicho lo mate. No puedo acceder para que las plazas sean de maná, las plazas a alumnos han de al al mes de febrero y estén en el mes de agosto. Y no puedo acceder. Y yo me quedé eh qué de fe ahora. Y he pensado, me un ¿qué qué de fe? Digas qué de fe. Yo haré lo que tú digas. Y me he quedado, eh, me me he en dos cursos, uno de contabilidad, otro de nóminas y he he fe, fe. Después, cuando era septiembre, he enviado un altro correo a la Directora del máster, y le edit, mira si queda alguna plaza, porque sigue, si es en cuenta. Y me edit, vale, vale, justi, como bien, bueno, bueno, que pase, ¿no? Y después, eh, cuando era ya, me recuerdo, Mol era un um, Joe's, I, i, he comparat el que estava fent amb el que estan fent el màster, el que era el màster, i he pensat, sí, això m'agrada molt. Vol fer això, jo. Jo vull fer això. I l'he enviat un mensatge una altra vegada a la professora i l'he dit, mira, per si de cas no se t'ha quedat alguna plaça penjada jo vull, jo vull fer aquest màster. I m'ha dit, m'ha contestat els cinc minuts i m'ha dit, eh, s'ha donat de baixa, de baixa una noia. Pots entrar el divendres, el dilluns, perquè era dijous, el dilluns al màster. I jo he pensat, no puc ser. Enseguida he anat al meu marit i li he dit, què he de fer? I di, ell m'ha dit, escríbete, inscríbete, claro, era la nueva oportunidad. Habían comenzado ya dos semanas a los nuevos compañeros y claro tenía que agafar el ritmo y tenía que agafar el máster y tenía que pagar todo y claro yo pensaba y él no, no podré y el me marito, sí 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 podrás y eso es lo que fed deu por mí no no es las cuatro años si ara el, el, cinquè any també. Jo estic molt agraïda a Déu perquè cada dia, cada any, any tras any, m'ha ajudat des, del, des, del, des de que he començat el, els meus planes, plans, crec que dic. Si sí, plans. De... M'ha ajudat des, del, des de que he començat Primero, que podría hacerlo en cuatro años. Después, cada año, donándome las fuerzas, la sabiduría, las, las ganas, todo para poder acabar cada año. Y después, cuando, cuando he acabado, donarme la posibilidad de hacer un máster. Cuando ya se había acabado, todas las posibilidades de poder hacerlo. Entonces, habría mes testimonios para de ir de la nueva vida pero a qué te es el mes próximo que que me ha pasado ya fa nada eh, comenzad en octubre el, el máster wow. y acabaré ya el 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 divendras para el último examen del primer semestre wow. y de momento ve estoy allí estoy con ganas estoy muy contenta es muy fuerte sí però tinc moltes ganes perquè si Déu m'ha posat aquí, allà estic. I estic molt contenta i molt agraïda a Déu per això. Moltíssimes gràcies i gràcies per compartir la teva experiència i és veritat que és important escoltar molt bé la veu de Déu perquè no solament és, és a través de la Bíblia sinó també a través de les persones que ens envolten i no solament a la família sinó també persones estranyes que diem però per què m'ha dit això? I gràcies a aquest noi que t'ha dit que tu podies, el teu marit, els teus fills, tota la gent que t'envolta i també Déu t'han ajudat a poder estar aquí avui. I gràcies per compartir-ho i per donar aquests ànims als, també als estudiants i també a les persones que volen estudiar, que ho puguin fer. I també que la de la mà de Déu tot és possible. Moltes gràcies, Justi, i gràcies a tots els que s'estan veient ara mateix que poden compartir amb nosaltres i que ens puguem veure en un altre episodi que, que ha fet Déu per tu i que ens puguin també compartir les seves experiències. Gràcies a tots i que Déu us beneixi.